taula amiga principalment compleix la tasca de cobrir la necessitat alimentària dels usuaris que ens venen derivats aquí al menjador. I d'altra banda, també, a banda de ser un projecte de doble impacte, no deixa de ser un punt d'interrelació entre els propis treballadors, entre els voluntaris i els usuaris que atenem. El doble impacte, com deien, ens referim sobretot a que el projecte, a part de fer l'atenció que ens demanen, nosaltres estem generant llocs de feina relacionats amb el menjador n'hi ha 3 sempre, que aquestes persones estan de mitjana un any amb nosaltres i després passen a l'empresa ordinària. Sempre hem volgut que el menjador fos més que un menjador, fos més que un menjador social normal. I per tant, a mesura que hem pogut, hem anat fent projectes que es complementen, des de l'hort urbà, que hi poden anar gent que ve aquí, famílies que venen aquí, també està obert al veïnat, després també a vegades fem xerrades, organitzem xerrades. Bueno, que soc voluntària d'aquí, d'aquest menjador, fa 4 o 5 anys. I un dia vaig passar per la botiga amiga i vaig veure allà que hi havia un telèfon, vaig trucar, vaig venir, me va agradar i des de llavors que estic aquí tots els dissabtes. Se coneix la gent i de menjar se menja bé. I aquí l'experiència, almenys la gent que estem al carrer, almenys tenim puestos per poder dinar. Bueno, me pasó con cosas así muy fuertes en la vida y he venido aquí como usuaria a coger comida y durante un año o algo me llegó una gran sorpresa, me llamaron para trabajar aquí y estuve muy contenta y de 0 a 1 a 10 poco a poco, subiendo las escaleras poco a poco. Lo único que tengo son palabras de recogimiento y de gracias a ellos, porque si no fuera sido por ellos, realmente pues no estaría como estoy. No estaría bien encaminado, no estaría mejor, no sé cómo decirlo. Muy bien, ¿no? Y por mi parte el compromiso firme de no quedarme aquí, de ir más lejos, de no parar, de mejorar todo lo que se pueda y llegar a un momento a no tener que depender de los comedores sociales y demás servicios sociales. Me trobo molt a gust. És un sentiment que m'aporta molta gratitud interna. I són gent que te donen molt, també, te donen molt. Per mi, taula amiga és un punt de trobada i és un punt de que molts dies, és que és com he dit abans, és estar entre companys, és que ells t'expliquin, doncs mira, ahir vaig fer això a la tarda, que cap de setmana això, i em preguntin, Marc, què tu què has fet aquest cap de setmana? Para mí, taula amiga, una gran ayuda para mí y para la gente, dan oportunidades a la gente y para la gente que viene a comer aquí, una gran ayuda para todo.